Reprenem el xarrem. Mario Vitxé, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Mario Vitxé González és professor jubilat de la Universitat de València, mestre d'escola, que té molta honra dir això. Ha sigut el primer director de Cinema Jove i actualment és editor, bueno, actualment ja fa 20 anys, editor de la revista Quadres d'Animació i Educació Social, que justament complís 20 anys i és un dels motius de convidar-te. Pues sí, moltes gràcies. El rebel és que ara complim 20 anys. Molt bé. Bueno, contamos això perquè, a pesar de que és una revista internacional, és una revista que semestralment no ha fallat, és a dir, que estàs ahí donant de molt d'interès, de coses. Contamos què és això de la revista, perquè és molt desconeguda a vegades per la gent que parlem, encara que els educadors socials, la gent que treballa en l'animació, la gent dels moviments socials també coneix, però contamos per al gran públic què és això de la revista. Sí, bueno, la revista és una revista que sorgís, en principi sorgís com a una proposta d'un grup d'amics, perquè va ser... El grup dissabte? No, exactament. El Mossaret. Va ser justament d'un amic de Faura, Vicent, que era mestre. Jo sí. T'he vist i no sé perquè on. Ell tenia una plataforma que era Quaderns Digitals. Quin Vicent? Vicent, que era director en la... Estava treballant en l'escola de Benedites. Com se diu ara? Vicent Campos? No. Vicent Campos. Vicent Campos, sí. Vicent Campos, entonces ell me va animar, dir, fes una revista, basa't en els teus amics i poc a poc anirà tenint cada vegada més força. Clar. I per això se diu Quaderns, perquè va sorgir dins de la plataforma Quaderns Digital. Després se varen independitzar. I la revista, pues, realment té molta... molta incidència, té molt d'impacte en el món universitari, en Espanya, en Portugal, en Amèrica Latina moltíssim en aquests moments. Però realment lo que estem i el que han creat és una xarxa, jo crec que d'amics acadèmics i també d'amics professionals que treballen en el camp de l'educació. Educació popular, animació sociocultural, educació no formal. Ara, pues, a partir d'esta celebració dels 20 anys, estem poquet donant-li xoc al concepte d'educació marginal, no en el sentit de que siguem persones marginals o que treballem en marginals, sinó en el sentit de que treballem al marge del sistema neoliberal de poder perquè treballem en les persones, en les comunitats i con elles. Entonces, la revista arreplega tant estudis acadèmics a un nivell mitjà, perquè els grans estudis acadèmics no tenen cabida. No tenen cabuda perquè no volen. Sí, però van, també, per la revista, el món neoliberal de la indexació en les revistes, efectivament, etcètera. Però també en aquests 20 anys pues, hem arreplegat coses tan, per a mi tan interessants com el procés de mediació del procés de pau en el Valle del Cauca, en Colòmbia, que Fabián Ramírez va treballar com a animador sociocultural per a la UNESCO i ara està continuant treballant des del teatre en aquest procés de pau, o un article que per a mi va ser un encàrrec a Antonio Alcántara, que és Canvies no es tanca, justament quan estava el problema de Canvies, varen voler donar la visió, la visibilitat dels col·lectius que estaven darrere de Canvies en un moment en què el que teníem era la visió del mitjà de comunicació. És a dir, que des d'experiències, bueno, els instituts que tenen el mòdul de formació d'animació o tenen mòduls de serveis a la comunitat, en la Comunitat Valenciana i en Catalunya també han participat prou, i des de fa ara 4 anys tenim una secció dedicada als moviments socials. És una reflexió de ells diuen des de l'animació sociocultural, però és una forma de reflexionar cap a on van els moviments socials des del punt de vista de la transformació social, és a dir, quin és l'impacte. I va ser, diríem, un dels punts importants de reflexió en la celebració que anem a fer dels 20 anys de la revista. Bé, això que plantegeu, a més, este programa dona veu als moviments socials, és una de les característiques que fem. Sí que és necessari perquè això, en un món tan canviant,
els propis moviments socials com adaptar-se a aquesta situació per a incidir realment en la transformació social, no convertir-se en una gestoria, no convertir-se tal, com, com articular el món de, dels tècnics o els professionals amb l'equip de voluntariat o polític, podríem dir. Crec que són elements que estan avui en dia en el debat constant. Avui mateix n'hi ha una reunió de la trobada municipalista esta vespre i un dels temes és com 60 organitzacions de l'entorn de la ciutat de València poden establir una línia de treball. Clar, avui en dia, sense conèixer les xarxes socials, la, tindre una web, com relacionar-se entre, entre persones diverses i plurals. És a dir, realment és molt apassionant això que comentes. Una de les coses que volíem també que comentar és aprofitar, perquè és imminent ja, de que ens parles d'aquesta celebració d'unes grans jornades que van a tindre una duració de dos dies en el Port de Sagunt, a més. Contamos que, sí. Bueno, el títol, com se diu la jornada? Bueno, la jornada es diu, té un nom aixina, perquè l'origen era donar més visibilitat a la secció de moviments socials. La secció de moviments socials sorgeix d'una proposta d'Antonio Alcántara, d'Ateneu Nou Barris de Barcelona, i junta a Catalina Herrero i Xavier Artal són els que dirigeixen la revista. D'alguna manera, el que intenta la secció és fer una reflexió, fer una, trobant o visibilitzant moviments socials que estaven en la línia pues, de l'antimilitarisme, de l'antifeixisme, del feminisme, del desanonament. I en aquest motiu, pues, cada número publica una fitxa dedicada a un tema concret i presenta dos moviments socials que en Espanya estan treballant en aquesta línia. Un poc la idea ara és baixar i fer una proposta a moviments socials de l'estat espanyol, però diguem, d'alguna forma específica als del País Valencià, perquè són els que més tenen la possibilitat de sentar-se junt a nosaltres, de debatir, no de contar el que estem fent, sinó debatir cap a on anem des d'una perspectiva d'una educació transformadora. El nom és Moviments Socials per l'Animació Sociocultural i el subtítol Animació-Recreació des d'una educació marginal transformadora. Ja he explicat el tema de marginal i el tema de recreació és també important perquè des de fa dos anys estem col·laborant en la Universitat Catòlica. Bueno, estem col·laborant ja des de fa molt de temps perquè, a més, Ramiro González Gainza, de l'Institut Superior de Tiempo Libre y Recreación de la Ciudad de Buenos Aires, forma part de l'equip de redacció de la revista. Però des de fa un parell d'anys, a partir de la relació en Argentina, tenim una relació habitual en la Universitat Catòlica de Salta, que és coorganitzadora d'aquest 20 aniversari de la revista. Ells volien celebrar el 75 aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i el que han fet ha sigut un entente. La Universitat Catòlica va posar personal, en aquest cas Luciano Mercado, que va estar així en nosaltres, però també va posar la connexió tècnica per al Zoom perquè va haver una taula que se va fer online que està dedicada a Amèrica Latina. En concret, van a ser dues jornades. La primera jornada, que és un poc la que més m'està preocupant a mi, està dedicada als centres educatius d'educació secundària que tinguen algun tipus d'acció, projecte o intenció de treballar aspectes comunitaris, aspectes culturals, aspectes de transformació social. I la convocatòria és a aquests centres que tinguen un projecte perquè forma part del seu, diríem, del seu mètode de treball, perquè estan fent el mòdul d'animació sociocultural o d'integració social, o aquells centres, tant de la comarca del Camp de Morvedre, que estiguen interessats en adentrar-se en aquests temes o introduir-se en aquests temes, o qualsevol centre que puga. La idea és intentar ajuntar 4, 5, 6 classes d'alumnes, alumnes i professors que vinguin a participar del matí del dia 1 de desembre. En una primera taula de presentació de projectes i debat sobre els projectes i després, en una segona part del matí, a partir de les 12, amb una sèrie de tallers dedicats
a la pedagogia antirracista, que ve, va ser donada per la catedràtica de Treball Social de la Universitat de Castilla-La Mancha, María José Aguilar, un taller de recreació educativa donat per Luciano Mercado de la Universitat de Salta, un altre taller de reptes mediambientals locals que va ser donat per l'Acció Ecologista Agro, Teatre de l'Oprimit, que el farà Carles Monclús, i el taller de doblatge multilingüe que farà Francesc Fenollosa. Està la proposta per a centres educatius i, clar, evidentment necessitem la participació. Ja tenim alguna classe que ha dit que vindrà, alguna que dius que s'ho estarà pensant, però sí que aquesta convocatòria és complicat la més complicat, lo d'eixir del centre, veritat? A vegades és... Sí, és complicat, sempre és complicat, però bueno, per això estem fent... Però molt interessant. Prioritat, i jo crec que és una proposta molt interessant. Ai. I que i convide als professors i als alumnes i a les professores també que no la deixen passar. Això volia preguntar-te, Mario. Influís molt el professor que pilla un alumne? Clar, influís molt, clar, no? Clar, clar. Perquè jo estic visitant, en els meus projectes de ràdio, visite als instituts i veig que hi ha professor que te mira el rellotge contínuament, no? I els altres pues, tenen ganes de fer activitats i l'alumne té que tindre sort en aquest aspecte. Sí, influeix molt. En principi, Mario, lo que està, jo crec que és molt interessant perquè esteu parlant d'una sèrie d'especialitats o branques de formació professional o d'estudis que requereix o tenen esta visió o no va a cap lloc. Vull dir que el servei a la comunitat dona una sèrie de branques diverses, però està des de lo que seria l'animació sociocultural, està el servei a la comunitat, lo de les persones dependents, les persones... Vull dir, n'hi ha moltíssimes, però aquesta gent normalment sí que n'hi ha professora sensible ahir, no? O sea, sí, bueno, i és una oportunitat per a aquests centres, perquè anem a tindre, en concret físicament, a Candela Guerrero, que ve d'Astúries. Anem a tindre a Antoni Alcántara, de l'Ateneu Nou Barris. Anem a tindre a Ana da Silva, que és una militant molt activa en Portugal, en l'Institut Politècnic de Santarém, però també des dels seus projectes d'art comunitari. Mos mengem el temps, Mario. Sí. Però, i a més, aixina jo crec que la gent... Sí, tanquem... No, però... dona el per a veure la revista i per a en la web per a veure el programa i apuntar-se. Sí, bueno, per a veure la revista és quadersanimació.net. No posen la D per al mig i per a apuntar-se estarà també ahí o en el Facebook Quaders d'Animació i Educació Social també. Ahí teniu, no sé si en la fulla, en la fulla de tancar el programa. En la fulla de inscripció sí que està el programa, perquè jo sí, el buscava ahir i no el trobava, però quan vas a fer la inscripció... Quan fas la inscripció, tens el programa. I quan obris el programa, tens la fulla d'inscripció. I el dissabte, heu plantejat una trobada entre professionals, sí, moviments socials, en fi, ahí, jo en concret estic convidat també. Efectivament, el dissabte és una trobada de moviments socials en la idea de reflexionar conjuntament sobre l'impacte transformador que s'està tenint i cap a on se'n va des de la perspectiva d'una transformació social. El que anem a fer, n'hi ha uns coordinadors que ja estaran presents i que venen de fora, són els noms que ja he donat. Estem invitats a militants i voluntariat actiu en una trajectòria suficient per a poder debatir, però també invitem a qualsevol voluntari, qualsevol persona que vulgui acostar-se a aquests temes i poder reflexionar. Jo crec que el dissabte tenim assegurades unes 20 persones en capacitat d'una reflexió crítica que va donar peu a aquest debat i convide pues, a joves, a moviments associatius de la comarca, de València, del País Valencià en general, a acostar-se. Van a vindre algunes persones de Portugal. Estic a punt de confirmar un company d'Angola. Crec que és una oportunitat també de València d'acostar-se a més prop, està més prop de València. Està més prop València que Angola. La veritat és que, Mario, és agrair que gent com tu li dediqui constància, perseverància després de tants anys. Jo me'n recordo, no sé si te'n recordes, farà ara
33 anys, que en l'any 90 ens vam anar a Berlín a veure l'audiovisual per a joves com estava. Això, jo me recordo l'any 90 perquè la meva filla mitjana acaba de néixer, no? Vull dir que, portes molts anys aconseguint una revista d'una gran qualitat i a més, en quaderns d'animació.net podeu trobar tots els exemplars, se poden descarregar. Descarregar els 20 anys, tant en quaderns d'animació com en Dialnet, com el Google Acadèmic. Clar. Això ha sigut un èxit, el poder tindre els 20 anys. A banda de que n'hi ha articles que són d'alguna manera inèdits. André Henry, l'únic ministre de temps lliure que ha hagut en Europa, l'últim article que va escriure mos el va escriure per nosaltres i el va enviar manuscrit. Ostres. I a partir d'ahí el passar en l'ordenador i el publicar. I és l'última publicació d'una persona que ha sigut un referent en Europa. Sí. Pues moltes gràcies, Mario. Mos veurem en la jornada i podem seguir xerrant de, sobretot, les conclusions o les línies de reflexió entre moviments socials i formació i dinamització. Sí, no? Jo crec que la revista, a banda d'un grup d'amics, és un grup d'amics que reflexionen conjuntament i que van obrint la xarxa, i així ha funcionat 20 anys i de moment continua siguent així, i estem molt contents. Gràcies i continuem bé. Ben, sí, clar. Pues, moltes gràcies. Thank you.